democracia! ¡Tenéis miedo de las urnas! ¡Porque sois unos franquistas! Que ho vegi tot el món! Així no! Així no! Mai juguen net! I sabeu per què? Perquè saben perfectament que tornarem a guanyar! Guanyarem! Però que no ho veuen, que no poden aturar les nostres idees! Que no ho veuen, que són milions de persones! Tant se val si són catalans o d'un altre lloc. Els drets fonamentals no tenen fronteres, perquè han de valdre per tothom. Visca Catalunya lliure!